Bon dia, nens i nenes. Una setmana més tenim les propostes de música i de psico. Ara ja queda poquet per acabar el curs, així que s'estan acabant les propostes, però no us preocupeu, que aquesta setmana teniu activitats molt i molt divertides a fer. El primer serà moure'ns per casa o pel carrer amb un globus o una pilota sense que se'ns caigui. Podem moure'ns en parelles, amb la pilota aguantada amb el cap, amb l'esquena. Podem agafar un objecte i aguantar la pilota a sobre. Ens podem posar la pilota entre les cames i moure'ns, però sense que se'ns caigui, Si no tenim pilota, no passa res. Podem fer servir un globus, lligar un mocador i fer com si fos una pilota. Tranquils, que segur que alguna cosa trobem per casa perquè puguem fer l'activitat. La següent proposta és fer lletres. Jo sé que us esteu fent molt grans i esteu aprenent a escriure les vostres lletres. Doncs avui farem les lletres amb les nostres parts del cos. Podem fer la nostra inicial, escriure el nostre nom. Els podem fer sols o amb ajuda dels familiars. Espero que escriviu moltes i moltes lletres amb el vostre propi cos. I per acabar, ara que estem una mica cansats ja, podem fer relaxació. Jo sé que en sabeu molt d'això de descansar i de fer-nos massatges. Podem fer un tren de massatges o agafar una pilota i passar-li a la mare o al pare, que segur que estan molt cansats i els hi podem fer un massatge a l'esquena, a la panxa, als braços, a les mans. Feu-vos moltes fotos i molts vídeos. Vull veure com esteu treballant, que jo sé que ho esteu fent molt i molt bé. I a música, avui tenim una activitat molt especial. És una cançó que hi ha uns quants nens que ja la saben, però sabeu què és lo important d'aquesta cançó? És qui la canta. Tothom coneix a la Joana, oi? La tutora de P4, de la classe dels cavalls. Doncs l'home de la Joana, el seu marit, va fer una cançó que diu Si tu et vols divertir. Aquí la teniu. Espero que balleu moltíssim i que canteu molt. Vull veure moltes fotos i molts vídeos. I segur que a la Joana li encanta veure com apreneu tota aquesta cançó i com la balleu, perquè el seu home canta molt bé. Així que una forta abraçada i un petó molt gran i ens veiem a la pròxima.